Molt bona tarda a tothom, benvinguts a un nou vídeo per Empires Catalunya. Com veieu, he fet una petita neteja de cara al canal, espero que us agradi, però per mi era important que es tingués clar a què juguem, d'on som i en quin idioma parlem. Sense més, passo a donar inici al vídeo. Avui us volia comentar bàsicament dos temes. Un, la guerra, com sempre, el resultat de la guerra, i un segon tema seria fer un petit anàlisi de com funcionen les defenses i com podem millorar les nostres defenses, quines coses hem de tenir en compte. A nivell de la guerra, aquest cop ens ha tocat un rival que era bastant més fort que nosaltres, per tant, entra dintre de lo raonable que haguem perdut i que ens hagi costat tant. Tot i així, no hem estat tan lluny. Com sempre us dic, hi ha coses, ja guanyem o perdem, sempre hi ha coses que podem analitzar i que podem millorar. En aquest cas, un dels problemes que hem tingut ha sigut de precipitació. Sempre us comento que abans de fer un atac, abans de decidir a qui ataquem, analitzem bé el rival. Tenim 24 hores per fer la guerra, per tant, tenim temps de sobres per mirar un per un els rivals que té l'equip contrari, com són els seus herois, quin tancs utilitza, si són ràpids, si són lents, si són molt poderosos. I una de les coses que hem de tenir en compte, que aquest cop no ho hem tingut tots en compte, és el nivell de les tropes del rival. Si el rival té un equip amb herois normalets, no molt potents, lents, però ell té tropes de 30 i nosaltres tenim tropes de 20, tot i així ens costarà moltíssim guanyar, perquè les tropes són probablement el factor més determinant a les guerres. Un rival que té tropes de 30 aguanta molt bé els cops i quan pega, pega molt fort. Per tant, si la nostra defensa, si els nostres herois tenen tropes 7, 8, 9 nivells inferiors, ho notarem moltíssim. Necessitarem moltes més gemes de les normals per poder-li fer mal. Amb aquesta guerra hem tingut un equip rival que ens ha fet perdre 4 o 5 atacs, inclús remats, perquè no hem tingut en compte les seves tropes. Ell tenia tropes de 30 i tot i que l'equip, els herois que tenia eren normalets, molts hem caigut a la trampa i hem fet ramats pensant que seria un ramat fàcil i hem palmat. Llavors, tingueu en compte per següents guerres. Les tropes és un dels factors més importants que tenim. Dit això, molta gent ahir i avui heu estat comentant què podíeu fer per millorar els vostres equips defensius i de més. La millor manera de millorar en aquest joc és buscar informació a les xarxes, comentar-ho amb els companys i sobretot fer prova i error. Quin és l'inconvenient? Que quan busquem informació a la xarxa, la gran majoria de la informació interessant està en anglès. I no tots parlem anglès. Aquest és un dels motius pel qual em vaig decidir a fer aquest canal i fer-lo en català, perquè ja comença a ser hora que puguem trobar informació amb la nostra llengua. Llavors, aquests dies he estat buscant informació i us porto aquí un resum de la informació que he trobat. Gran part d'ella està basada en un vídeo que vaig veure d'Anchor, de 7 Days Departed. Us posaré l'enllaç al seu vídeo, als comentaris del vídeo, per si vosaltres voleu consultar-lo després. Sense més, passo a les meves conclusions. Ok, tenim 4 tipus de formacions defensives. L'estàndard, la inversa, la doble i la inversa doble. L'estàndard és la que hem de dominar més, perquè és la que fem servir a les guerres. I, sense cap mena de dubte, el nostre equip defensiu més important és el que posem a la guerra. Per què? Perquè conforme anem pujant de nivells, els nostres herois seran més o menys igual de potents que puguin ser els herois de l'equip rival.
Per tant, el que serà més decisiu a l'hora de guanyar o perdre les guerres és que els nostres equips defensius siguin el més potents possible. Què és el que hem de fer? Hem de fer una defensa molt, molt i molt potent, la més potent que puguem dintre dels herois que tinguem, i hem d'emblemar al màxim els nostres herois de l'equip defensiu de guerra. És molt xulo quan fas un one shot o dos o tres, però és encara més xulo quan et mires els atacs que et fan i veus que per poder-te girar necessiten gastar 3, 4 i a vegades més atacs per fer un sol gir al nostre equip. Per tant, us animo a que sobretot centreu la vostra atenció en això. Dit això, també fem assalts, i els assalts podem variar la nostra formació defensiva i podem provar coses noves. Llavors, anem a mirar quina és la característica de cada una d'aquestes formacions. Què és el més important a tenir en compte quan canviem la formació defensiva? Quan fem atacs amb un equip defensiu hi ha dues maneres de guanyar els herois del rival. Una és colpejant-los gemes, per això normalment fem atacs agrupant color perquè les nostres gemes siguin més potents. Un equip monocolor pega molt més fort les seves gemes que un equip que tingui un heroi de cada color. Un equip amb 2 o 3 colors, les seves gemes també peguen més fort, tot i que no tant com amb un equip monocolor. L'altra manera d'eliminar els herois del rival és amb els atacs de manar. Això a mi m'agrada més amb 3-2, perquè jo baso els meus atacs més amb la potència del meu atac amb manar que no amb els cops que pugui fer a les gemes. Jo faig servir monocolor només quan sé que sóc molt més dèbil que el rival o amb events que sé que el rival és tan fluix que l'elimino ràpid i com que el que m'interessa és guanyar temps perquè guanyaré millors cofres si tinc un resultat més ràpid, em pot interessar el monocolor. D'acord. Com afecta la formació defensiva a les gemes? Si anem amb una formació estàndard, tipus aquesta que us ensenyo aquí, la típica d'un tanc, 2 flancs i les 2 ales, a les 2 ales només li afectaran les gemes d'aquesta columna i d'aquesta columna. Per tant, aquí ens interessa tenir herois molt ràpids que no necessiten moltes gemes per activar-se i que peguin fort. Als flancs ens passarà el mateix. Atacarà, o sigui, les gemes que li tocaran seran aquestes d'aquí i aquestes d'aquí. Per tant, aquí podem fer el mateix, tenir herois ràpids o herois promits que no necessitin que els hi donin moltes gemes per carregar. I al tanc li afecten aquestes 3 columnes, aquestes 3 files de gemes. Per tant, necessitem un heroi que aguanti bé els cops, per això li diem tanc, i no és tan necessari que sigui un heroi ràpid perquè li donaran tantes gemes que si aguanta carregarà ràpid segur. Per tant, és important tenir això en compte. Amb aquesta formació, Marjana li dona una fila, Alberic li dona una fila, a Magni li donen 3 i a Freya i Odin li dona només una. Què passa si variem la formació? Amb la formació inversa, això canvia, perquè ara a Magni només li dona una fila de gemes, a Alberic i Freya també només li dona una fila de gemes, però a Marjana i a Odin li donen 2 files de gemes. Per tant, en aquest cas, les ales són les que tenen més possibilitats de rebre cops. Això fa que pràcticament, en lloc de tenir un tanc, en necessitem 2, un a cada punta. És important que tant l'heroi que posem aquí com l'heroi que posem aquí siguin el més resistents possible a les gemes. I no és tan important que siguin ràpids. Sempre que quan més ràpids siguin els herois, millor, però si no els tenim, aquí tenim opcions de posar herois que no siguin tan ràpids, sempre i quan resisteixin els atacs de gemes.
Què passa amb la formació doble? La formació doble ens passa una miqueta el mateix. Els 3 rivals de darrere reben només els cops d'una gema i els 2 rivals del davant, o sigui, els 2 herois del davant, perdó, reben els atacs de 2 gemes, de 2 files de gemes. Per tant, és més possible activar aquests 2, necessitem que aquests 2 rivals siguin més resistents i quan ja entrem a la formació doble o doble inversa, hi ha una característica que per mi és important, que és que en aquest cas, els herois tipus Magni, que normalment ajuden els 2 que estan al costat, en aquest cas ja no ajuden a 2, sinó que els ajuden a tots. Es millora la seva defensa i millora la defensa de tots els altres, perquè tots els altres estan al seu costat. Això és un avantatge i també és un inconvenient. Per què és un inconvenient? Perquè amb el rival que ataca li passa exactament el mateix. Si ell té rivals com pot ser Domitia, si té herois com pot ser Domitia, que normalment pega a 3, en aquest cas ja no pega a 3, pega a tots. Mentre estiguin tots, si nosaltres ataquem a Magni, atacarà a tots, no atacarà només a 3. Per tant, és un avantatge, però també és un inconvenient. Aprofiteu això quan decidiu atacar aquest tipus de defenses. I amb la defensa inversa doble es dona un cas bastant curiós, que és que els 2 herois que estan a darrere de la formació no reben cap atac amb gemes. Cap, ni un. Ni una sola gema els hi donarà mentre els 3 de davant estiguin vius. Marjana rebrà, en aquest cas la posició 1, rebrà 2 files de gemes com a atacs. Magni torna a rebre 3, com en la primera formació, és un tanc clar, i Odin rep les altres 2. Tornem a tenir el mateix. Magni, en aquest cas, no ajuda només a Marjana i Odin, sinó que també Alberic i Freya seran beneficiats de la millora amb la defensa. Però, en contrapartida, el rival també es pot aprofitar d'això a l'hora d'atacar-ho. Doncs és important que tingueu en compte les gemes a l'hora d'escollir els rivals. Dit això, també ens afecta el tipus d'herois que tinguem. Sempre us dic, no hi ha ningú que conegui millor els vostres herois que vosaltres. Jo hi ha vegades que la meva dona, que també juga al joc, o Legolas, que de tant en tant ens veiem, em diuen, dona'm un cop de mà i ataca. Jo puc atacar, però jo conec molt bé els meus herois, però em costa més controlar els herois que jo normalment no tinc o que jo normalment no faig servir. Per tant, analitzeu bé el tipus d'heroi que teniu i això és el que marcarà quin tipus de defensa us interessa més, quin tipus de formació us interessa més. Una vegada vistes les formacions, hi ha diferents tipus d'estratègies. Insisteixo, l'estratègia us l'ha de marcar el tipus d'heroi que tingueu. No és el mateix tenir herois que potser no són tan resistents però són molt ràpids i peguen fort, que tenir herois molt forts i resistents que peguen a tots i demés. Per tant, depenent del tipus d'heroi, busqueu una estratègia o una altra. Jo us porto 4 tipus d'estratègia, una que és bàsicament defensiva, una altra que és ofensiva. Ofensiva no vol dir que us vagi insultant i dir ets un burro, ets un cap de suro, no, és que anirem a l'atac. Una que farem amb minions i l'última que no és tant una estratègia però sí és alguna cosa a tenir en compte. Mirem què fa cada una d'elles. Amb una estratègia bàsicament defensiva el que busquem és tenir herois molt potents defensivament, que tinguin molt escut, que tinguin molta defensa, que siguin sanadors, que siguin ressuscitadors. Llavors, tancs molt resistents, tenim Teluria, tenim Ursena, tenim Hendai, mireu dintre dels tancs que teniu. O sigui, jo el que faig quan munto una defensa sempre primer és mirar quins són els tancs més interessants que tinc, escullo quin és el que crec que és millor tanc i després monto la defensa al voltant d'aquest tanc. Busco herois que puguin complementar les virtuts d'aquest tanc. Llavors busqueu el tanc que tingueu, necessitem un tanc molt resistent i després l'hauríem d'acompanyar de sanadors
Captadors de focus, que la veritat és que emprenyen bastant. O sigui, si tenim, per exemple, Ursena, tenim Madre Norte o Hendai i tenim Caballero Negro, és que o Krampus, el rival haurà d'estar més pendent o sigui, no podrà centrar-se només en el tanc, haurà de centrar-se en el tanc, amb el ressuscitador, amb que no se li activi Krampus, que no se li activi Caballero Negro, li complicarà molt més la vida. I llavors és una estratègia molt defensiva perquè el que busquem bàsicament és que l'atac es complica molt perquè els nostres herois són molt defensius amb diferents factors. I encara que sigui una estratègia defensiva, no ens podem oblidar d'atacar. Si només posem herois sanadors i ressuscitadors, o que centrin l'atac, però no ataquen, només fan l'atac estàndard seu, encara que sigui per avorriment, però ens acabaran matant. Hem d'atacar sempre una mica, hem de tenir sempre una defensa amb algun heroi que ataqui. I en aquest cas el que ens interessa sempre són herois que siguin atacants múltiples molt potents. Millor que ataquin a 5 que no que ataquin a 3. Si no tenim herois que ataquin a 5, doncs millor que ataquin a 3 que no que ataquin a 1. I quan més ràpid i més fort, millor. Un exemple clar en aquest cas són el Freak, que encara que sigui un heroi molt lent, quan s'activa, pega fort, pega a tots i a més ens complica bastant la vida. El Finlay, que encara que realment no ataca a tots per definició, jo no recordo encara una vegada que m'hagi atacat Finlay i no m'hagi donat cops a tots. Fimkita, Vela, aquest tipus d'herois. Si no tenim herois, bons sanadors, bons ressuscitadors, captadors de focus i tancs potents, busquem un altre tipus d'estratègia. Quina estratègia ens pot interessar? Una estratègia que sigui aquella típica de la millor defensa és un bon atac. En aquest cas, no necessitem tancs tan potents. Podem passar amb una Vivica. Kunchen, tot i que és un bon tanc, no és tan potent com pot ser Ursena, perquè Kunchen bàsicament es defensa, però no ataca gens. Una Kadilen en disfressa, no peguen fort, però aguanten bé i et fa aguantar bé a la resta. I el que sí que ens interessa en aquest cas són herois ràpids que ataquin a tots, absolutament a tots, i quan més ràpid i més fort millor. Freak, una salutació, David, sé que t'agrada molt Freak. Odin, Fimkita, Vela, són herois que ataquen ràpid i ataquen a tots. I si tens una defensa, segur que tots us heu trobat alguna vegada defenses amb les que teniu la sensació de que aneu molt bé perquè aneu carregant i el rival no ens ha atacat i tot un plegat carrega 4 herois, es disparen els 4 herois i amb un sol torn ens mata a tot l'equip o gairebé tot l'equip. Bàsicament és perquè té herois que ataquen a tots. I la seva defensa no està basada en ser molt resistent defensivament, sinó en atacar i atacar fort. Mireu el tipus d'herois que teniu i si es corresponen amb aquestes característiques, doncs ja sabeu. Una altra opció que funciona bastant bé és una defensa basada en minions. Els minions, tot i que a vegades no se li dona la suficient importància, no deixa de ser una manera de reforçar la nostra defensa i millorar el nostre atac. En aquest cas necessitem un tanc potent, també, tipus Telúria, Santa Claus o inclús Ginebra, que Ginebra va haver-hi una època que va ser tot un boom i de cop i volta va desaparèixer perquè realment van aparèixer tancs que en aquell moment eren millors, però és un bon tanc. I llavors els has de combinar amb herois que creïn minions a tots els aliats, com poden ser Vera, com pot ser Freya, Santa Claus, que en aquest cas és un bon tanc i a més fa minions, Telúria, que és un dels millors tancs del lloc i a més fa minions. Per què? Perquè farà que constantment tinguem minions amb els nostres herois. I si nosaltres tenim 2 o 3 minions a cadascun dels nostres herois, els herois rivals, abans d'atacar, hauran d'eliminar aquests minions. I això farà que la nostra defensa sigui més resistent i,
si el rival no elimina els nostres minions cada torn van pagant. I encara que siguin 150 o 200 punts, tenir un atac constant de 150, 200, 150, 200 a cada torn per cada un dels nostres minions fa molt mal. A part d'això, el de sempre, herois que peguin ràpid i a ser possible a tots. Frics, Tinquites, Veles, Odins, és una bona combinació dintre d'aquest tipus de defenses. Una altra cosa que és interessant, si podeu, si teniu, independentment del tipus de defensa que busqueu, és mirar si teniu herois que pertanyin a la mateixa família. Per què? Perquè si tens 2, 3, 4 o inclús 5 herois de la mateixa família a dintre de l'equip defensiu, farà que guanyis cert tipus de bonificacions. Per exemple, si tens la sort de tenir Krampus, Madre Norte i Santa Claus, augmentaràs la vitalitat i l'atac dels minions que es creïn. I a més, en aquest cas, fixeu-vos que la combinació és boníssima, perquè cadascun és d'un color diferent, que no sempre passa això. Si, per exemple, tens Ariel, Atomos, Poseidon i Úrsena, això farà que augmenti la defensa dels herois. I en aquest cas també són de diferents colors. Si tens Ginebra, Caballero Negro, Dama del Lago, Rei Arturo i Morgana Le Fay, augmenta la probabilitat de crític i el percentatge de samació. Un error tipogràfic, però dedicat, Sama, aquest va per tu. Llavors, quan decidiu fer les vostres defenses, analitzeu si teniu la possibilitat de fer un grup familiar. Per què? Perquè a vegades us pot interessar més posar un heroi de 4 pujat al màxim i talentat al màxim, que a més faci complementar una família de 3 o de 4 i us doni una bonificació, que no un heroi de 5, que potser és més potent que l'heroi de 4, però que no us millorarà aquesta bonificació. No m'enrotllo més. Fins aquí els consells d'avui. Espero que us hagin ajudat. I comenteu-me, si us plau, ja sigui aquí sota els comentaris del vídeo o bé sigui pel line, aquells que teniu creences que fan que no pugueu deixar comentaris en un vídeo de YouTube. Comenteu-me si us ha agradat, si no us ha agradat, i si hi ha algun tema que us agradaria que tractés, doncs digueu-m'ho també. Si entreu al canal, ja sé que tots som catalans, però subscriure-se és gratis, no costa res. Moltes gràcies per tot i fins una altra. Amunt, sempre amunt.